Txelo Llopis ha manifestat sempre la seva indignació davant les injustícies com a activa participant en plataformes en defensa dels serveis públics. Regidora de Sanitat en la corporació que es va iniciar en 1986, ha sigut administradora del Centre de Salut Pública de Xàtiva i destaca com a escriptora de relats curts i poemes en diversos títols publicats. Per a mi ser feminista és un sinònim de ser una persona igualitària, perquè la base del feminisme és la cerca de la igualtat entre gèneres. Doncs procure practicar amb l'exemple. El que passa que no sempre crec que ho aconseguisc perquè te genera una sensació de frustració, perquè encara tinguem molts vicis afegits d'altres generacions o del dia a dia, però, com he dit abans, això és una carrera de fondo i cal ser insistent, sempre des del respecte i això. Però sí que, no sé, un poc de frustració a vegades en genera, però jo ho intento. Doncs l'ha viscuda molt mal, perquè jo treballo en sanitat i encara que no tenia malalts de primera mà, sí que ha tingut que atendre moltes consultes telefòniques. I després una altra cosa, a l'eixir a treballar durant tota l'època del confinament, Xàtiva, que sempre pareix un bull, anaves a soles pel carrer, tornaves pel carrer, arribaves a casa, per a mi jo ho he viscut com una pel·lícula de ciència-ficció i el més desagradable i el més dolent de tot és que això no s'ha acabat. Afortunadament no he tingut ninguna pèrdua personal, sí que he tingut coneguts que se n'han anat, però ho he viscut francament mal. Me creava molta tensió, molta ansietat, però bueno, tenies que estar ahí i ahí estàvem. El que m'agradaria és que tingueren els ulls ben oberts i que miraren el món des d'una perspectiva de la sensibilitat, que no foren tan... Vull dir que la gent es mira molt el melic i m'agradaria que hi haguera un poc més d'altruisme i sobretot solidaritat. M'agradaria que les dones s'implicarem més en tot, perquè allò de la paritat queda molt bé en el paper, però després veus que no és real. I sobretot dir que tenim que protestar menys al nostre entorn personal, laboral o d'amistat i fer molt més. I tot allò que ens critiquem o que comentem, que arribarà un moment que no fora un punt de conversa. Agrair a Xàtiva, que pense que és una associació molt necessària, que dona veu a totes aquelles persones que voldrien i no ho fan. I és important que associacions com aquestes perduren i siguin lluitadores en el temps.